Benvinguts al Destí 2030, un programa que vol donar a conèixer els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 a través d'iniciatives impulsades a la demarcació de Tarragona i que s'emmarquen dins d'aquests ODS. Avui els descobrirem un gran ventall de temàtiques. Anirem des de l'urbanisme feminista, passant pel turisme responsable i arribant a petits artesans de joies fetes amb productes de quilòmetre zero o els espigoladors, una rama de la pagesia que a poc s'està perdent. Som-hi! Coneixen el concepte d'urbanisme feminista? Es tracta d'una perspectiva sobre aquest àmbit de les ciutats que va néixer durant la segona meitat del segle XX als Estats Units i que ha anat evolucionant amb el pas del temps. L'òptica feminista en l'urbanisme busca crear ciutats més amables, més segures i més útils per al dia a dia de tothom, no només de les dones, també dels nens, de la gent gran i altres col·lectius vulnerables. Un concepte que va més enllà del plantejament arquitectònic d'una ciutat. En coneixem molt més de la mà de la companya de Canal Reus, la Mireia Jansà. Tenir una ciutat feminista està superbé, no? Però una ciutat feminista per mi també és una ciutat humanitària, és una ciutat amable, habitable, saludable, és una ciutat que ha de ser segura per tothom. Llavors, tot el que s'està parlant ara de l'urbanisme feminista tracta temes que són molt importants per la societat d'avui en dia, però no hem de perdre de vista que també ha de ser pels nens, que també ha de ser per la gent gran, o sigui que l'urbanisme feminista parla de tot això. L'urbanisme ha estat fomentat o basat en els valors de la societat en la qual vivim, no? Tipus capitalista i patriarcal com és. L'urbanisme feminista es centra en ficar la vida al centre, no? Que al final és el que sempre les feministes intentem dir, que és un urbanisme no fet des d'una oficina, sinó de contacte amb la gent, no? O sigui, quines són les necessitats que té el barri en si o la ciutat en si, i que no fomenti sobretot això, no? Els valors de la societat patriarcal, ni que hi hagi jerarquització de cap manera, que tothom estigui inclòs en aquest model de ciutat. Parla del que al final nosaltres, com a arquitectes o com a urbanistes, entenem com una ciutat habitable. No crec que una ciutat amable hagi de passar per com són els edificis o com són la formalització d'una vorera, sinó que ha de passar més quin és el moviment que fan les persones, què necessiten. Davant de les escoles es necessiten places, es necessiten espais segurs. Doncs per trobar aquests punts on s'ha d'actuar i aplicar-hi catalitzadors que els activin, no? Que al final és aquest canvi de paradigma, no? Aquest canvi de visió sobre com enfoquem les ciutats i la vida en si. Llavors, temes específics seria la mobilitat, no? En el sentit de que estigui tot molt més a prop, que sigui accessible a tothom, fomentar molt més el transport públic, no contaminar, els equipaments públics, quins són, com són, on estan situats, per qui estan enfocats, no? Tipus biblioteques, quines quantitats hi ha, què és el que hi ha, piscines municipals, llocs de fer esport, vull dir, que tot això sigui accessible a tota la població i que tota la població es pugui enriquir d'ella, no? És molt important que la gent parli i opini sobre l'espai que ha de viure. També és veritat que els processos participatius que s'estan visquent fins ara tampoc són molt generosos, no? I que s'ha de millorar molt en aquest sentit, però també és un molt bon punt de partida, de preguntar què necessiten. I també asseure's al carrer que s'ha d'urbanitzar i veure què fan els nens, què fan les persones, com viuen, i llavors respondre això. Sí que estem veient en els últims moviments, en els últims temps, com l'avanç de l'extrema dreta està fent que els valors de la societat i de les llibertats estiguin tirant enrere. Per tant, és important que des d'una perspectiva de construir una ciutat, sigui una ciutat en la qual hi hagi llibertat real, que ens sentim segures, que sigui, doncs, el que estem dient, no? Que sigui cuidadora, que ens sentim bé, que sabem que és acollidora, que pugui vindre tothom,
i que se senten inclosos, no? Hi ha un documental que es diu Citizen Jane, que el que ella diu, també parlant de la inseguretat i de totes aquestes mesures que es volen aplicar, és que les ciutats han de tenir ulls. I els ulls només s'aconsegueixen quan la gent hi viu. Llavors, està molt bé, no?, que s'il·lumini i que es vigili i el que sigui, però si un espai està mort, està abandonat, aquell espai és insegur. Per tant, el que s'ha d'aconseguir és que la gent hi visqui, que siguin carrers vius i que, per tant, siguin segurs. Això és la importància, no?, d'anar cap a un horitzó feminista en general a la vida, sigui des d'una perspectiva de ciutat com a societat, no? Al final, l'urbanisme és una eina que podem utilitzar per transformar la societat. El turisme és un dels sectors econòmics més importants de Catalunya i la població cada vegada és més conscient de l'impacte que genera en el medi. Per respondre a aquestes inquietuds, els agents turístics fa anys que emprenen accions per a reduir la seva petjada ecològica. L'Hotel Blau Mar de Salou va ser un dels pioners en aquest sentit a Catalunya i des de l'any 2000 que pensa en maneres de convertir el seu negoci en un referent del turisme sostenible. Però el sector turístic no només són els hotels. És per això que també coneixerem els esforços que duen a terme el càmping Les Palmeres de Tarragona per a reduir el seu consum elèctric, fomentar el reciclatge i aprofitar les pluges per a regar la vegetació del recinte. Tot plegat ens ho ensenya el nostre company de TAC12, Joan Ballart. Som al càmping Les Palmeres, un càmping que es va fundar l'any 1959. Està situat a la platja llarga de Aixó, Tarragona. Des de l'any 2013, doncs, que ens vàrem certificar amb el segell EMAS, que és un segell europeu, doncs, que audita tots els teus processos perquè els puguis millorar des d'un punt de vista mediambiental. Quines mesures hem estat implementant en aquests últims temps, no? Potser la més destacada és la recuperació de tota l'aigua de pluja. Tota l'aigua de pluja va parar en uns invernals que la condueixen cap a unes basses. Primer, una que decanta tota l'aigua, doncs, amb el fang i, bueno, totes les sorres que hi ha, i després s'envia a una altra bassa on s'aprofita per al rec de tot el càmping i de l'explotació agrícola que l'envolta. Això ens fa recuperar milions de litres d'aigua. Després hi ha altres mesures que també es van implementant, com la instal·lació d'això plaques fotovoltaiques. Amb l'Ajuntament de Tarragona fem uns cursos per al personal i per tothom que treballa al càmping, doncs, per intentar millorar els ratis, doncs, de recollida de tots els residus que generen aquí. Som a l'Hotel Blau Mar de Salou. L'Hotel Blau Mar va ser construït l'any 1987 i des de llavors, doncs, portem treballant en primera línia d'aquí del passeig del Jaume I de Salou. Actualment tenim una categoria de 4 estrelles superior. Des de l'any 2000, de manera ininterrompuda, vam ser el primer hotel de Catalunya en obtenir la certificació de sostenibilitat europea EMAS. A partir del 2004 vam afegir-hi la ISO 14001, també en temes de mediambientals, i des d'aquest punt de vista, doncs, podríem dir que hem sigut un pioners, i no vull dir que referents, però sempre és un tema que nosaltres ens hem pres amb molta seriositat. Quan vam fer reformar la nostra piscina, es va reduir la profunditat de la piscina amb la intenció de reduir el consum d'aigua, cosa que es va poder fer en un 60%. A part d'això, és una piscina ecològica, no fem servir productes químics, no es fan servir calç, és únicament amb productes salins. Tota la reforma posterior que hem fet del nostre establiment sempre s'ha tingut en compte, doncs, des de sensors de llum, sensors de cara a evitar, doncs, que els aires acondicionats estiguin constantment en funcionament. Hem instal·lat uns punts de recàrrega per vehicles elèctrics, però després hi ha moltes accions més petites que potser no es valoren tant o que no es coneixen tant, però que van, per exemple, una cosa anecdòtica, però que és molt interessant. Nosaltres, per exemple, els amenities de les nostres habitacions són 100% ecològics. No fem servir absolutament res de plàstic. El nostre sector, que està molt connectat amb la natura i amb el lleure, l'aire lliure,
doncs és un tema doncs, que cada cop anirà treballant més. Els clients cada cop més demanen aquest tipus doncs, de mesures. No? Estan molt preocupats per l'estalvi d'aigua, per les fonts energètiques, i cada cop això veiem doncs, un client molt més exigent en tots aquests tipus doncs, de mesures. Les accions no han de vindre només per part, en aquest cas, de l'empresa, sinó que busquem cada vegada crear una major conscienciació amb els nostres clients. El que hem proposat als nostres clients és el concepte de la neteja eco, que consisteix en que nosaltres durant un període de 2 dies fem la neteja, però els banys els fem cada 3 dies. A canvi d'això, els clients poden triar les franges horàries que millor els convingui que els hi fem les habitacions. D'aquesta manera hem calculat l'impacte i els litres d'aigua i els litres de detergent que s'estalvia i l'impacte es redueix. Els clients ho valoren perquè també ens ho diuen. Ens ho diuen, pensem que hi ha molt client centreeuropeu en què poder el grau de conscienciació que tenen, diguem, és una miqueta més elevat que el mercat nostre propi. Quan fem aquestes reflexions, ens adonem que hi ha moltes coses del nostre dia a dia que són completament innecessàries, no? I que amb aquestes petites accions tots ajudem a reduir l'impacte pel territori, no? Joies fetes amb arròs del Delta de l'Ebre. És un dels molts exemples de nous materials que s'estan començant a utilitzar en el món de l'artesania joiera. Diverses artistes de les Terres de l'Ebre han obert recentment tallers i botigues que busquen potenciar el producte de quilòmetre zero i vendre peces úniques. Avui en coneixerem dues d'elles. Són la Sara Domènech d'Amposta i la Laia Altadill de Tortosa, tot de la mà del company de Canal Terres de l'Ebre, Dani Camacho. Les joies de quilòmetre zero cada cop se busquen més i a les Terres de l'Ebre se troben diversos tallers que les treballen. Un dels exemples que ha obert fa una mica més d'un any és Erde Joyas, de l'artesana Laia Altadill. Ella ha aconseguit fer joies amb arròs del Delta de l'Ebre, amb pedra de la cinta o amb les estrelletes de mig camí. Aquí el que intento o vendre o proporcionar a la gent una mica de joies en alma que dic jo, o joies úniques. Òbviament, a les joieries tenen una altra labor, venen peces d'altres marques, també podem fer algunes coses d'elles, però aquí ho fem tot, absolutament tot artesanalment, ho treballem tot des de zero, i és el que oferim al client, una peça única, que ningú altre tingui. Quan toques un producte de casa, la gent se sent identificat. Llavors, primer vaig començar amb l'arròs del Delta, perquè era molt accessible, molt fàcil de treballar i que va començar a cridar l'atenció a la gent d'aquí en seguida. Oi, això és d'aquí, això és del territori. Després vaig descobrir la pedra de la cinta que es podia treballar. Al principi va ser bastant complicat perquè la pedra de la cinta sempre s'ha treballat en arquitectura o escultura perquè és més fàcil treballar-la en grans volums que petita, perquè és molt fàcil de quebrar-se. Llavors vaig començar a tallar jo la pedra, a poder veure que podia fer les formes que jo volia, d'aquí podia fer jo les joies que a mi m'identificaven o que més m'agradaven segons el meu estil, i vaig com obrir una altra línia de producte de quilòmetre zero. I ja per últim va vindre també les estretes de mig camí, que igual que amb l'arròs són més fàcils de treballar perquè es poden treballar amb altres productes com és la resina, però clar, són molt difícils de trobar, però bueno, també és un altre del producte que la gent se sent superidentificada. Sí que sí, una mica de sostenibilitat, d'usar el producte, explotar el producte que tenim aquí, no anar més enllà de les grans empreses, o sigui, jo tinc clar que tot està inventat. O sigui, jo no vindré ara i diré, ai, fet això, sóc una creadora de joies. No, tot, al temps que vivim tot està inventadíssim. Però donar una volta o modificar allò que està inventat puguent-li oferir producte nostre. Un altre dels tallers que existeixen a les Terres de l'Ebre és el de Sara Domènech, d'Amposta. Ella també treballa amb materials del territori com la pauma, però sobretot el seu quilòmetre zero se basa en la inspiració. Com marquem la diferència entre el producte quilòmetre zero
i el producte que pots trobar en una gran superfície d'una gran marca. La proximitat, no tant del material que has utilitzat o de la inspiració que et dona el territori, el teu entorn, sinó com la proximitat humana, o sigui, lo fet a mida, aquella peça feta de manera artesanal que només està feta per a tu, encara que la repetisca i em faci una altra igual per a una altra persona, les faig a mà. Dos peces mai seran iguales. Els productes sostenibles de proximitat en el món de la joieria, jo els aconsegueixo inspirant-me amb l'entorn pròxim, o sigui, amb l'entorn que tinc aquí, quotidià, i incorporant a les peces materials del territori. Jo crec que el màxim exponent d'exemple d'aquesta manera de fer és la col·lecció de la Pauma de les Terres de l'Ebre. De fa ja un temps cap aquí, el meu procés de creació ha canviat, perquè ja no treballo tant en col·leccions desenvolupades amb categories, anells, pulseres, collars, sinó que la peça és una peça molt més personalitzada. Ara, el que s'està fent molt aquí al taller és col·laboracions amb altres artistes i això fa que el producte sigui producte quilòmetre zero. Hi ha un valor afegit, que és la peça feta aquí, a nivell completament artesanal. Jo crec que aquesta és la diferència, això és el que ens pot diferenciar d'una peça que pots trobar seriada d'una marca a qualsevol altra joieria. És que el producte que trobes a la botiga és un producte fet aquí, i fet amb materials i amb inspiració d'aquí del territori. Tots dos tallers ofereixen peces úniques i asseguren que aquest és el fet que les diferencia de la resta de joieries. Espígola era una activitat tradicional que es realitzava antigament als camps. Persones amb pocs recursos recollien els excedents de les finques un cop els agricultors havien fet la collita, sobretot les espigues de blat, d'aquí la seva paraula. La Fundació Espígola 2 fomenta aquesta activitat com a estratègia per a reduir les pèrdues i el malbaratament alimentari, facilitar l'accés a una alimentació adequada per a tota la societat i impulsar la transformació social. Ens hi apropa tot plegat el Joaquim Domingo, de Canal 21 Ebre. Els espigoladors treballem contra el malbaratament alimentari i a favor d'una dieta saludable per tothom, no? Perquè ens hem adonat que hi ha dues problemàtiques al món. Una d'elles és que un terç de tots els aliments que produïm acaben a les escombraries i d'altra banda, encara que no té una relació directa, però d'altra banda un 20% a Catalunya, per exemple, un 20% de la població està en risc d'exclusió social. Doncs nosaltres, amb les nostres activitats intentem donar una miqueta solució a aquestes dues problemàtiques i ho fem principalment mitjançant les espigolades. També fem molta tasca de sensibilització i recerca, sobretot des de l'oficina de Barcelona, però les nostres activitats als camps amb voluntaris són les espigolades, que és una activitat molt antiga que hem recuperat, hem fet 2.0 d'alguna manera intentem portar voluntaris als camps perquè ells vegin en realitat la problemàtica que hi ha i d'alguna manera recollir els excedents agraris, tot el que no té sortida comercial, intentem fer col·laboracions amb els pagesos perquè tot el que ells deixarien al camp nosaltres intentem recuperar-lo i ho entreguem a les entitats socials. Fins ara s'havia treballat des del Parc Agrari del Baix Llobregat, des de les oficines de Barcelona, però també ens havíem adonat per moltes trucades espontànies de molts agricultors sensibilitzats amb la problemàtica que hi havia molta feina a fer a la província de Tarragona. Llavors vam explorar diferents maneres de poder establir una miqueta d'estructura aquí i finalment, gràcies a la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament de Reus i el Port de Tarragona, doncs hem aconseguit establir una miqueta d'estructura. Portem des de començaments d'aquest any treballant en els camps de les Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona, de les comarques del Camp de Tarragona. En aquests mesos doncs hem aconseguit incrementar la nostra base de productors amb qui col·laborem. Hem passat de col·laborar amb dos o tres productors, ara tenim uns 15-16 productors regulars i hem fet una xarxa molt més gran d'entitats socials a les que entreguem aliments ara mateix.
Doncs aquí a l'aldea, l'altre dia vaig vindre a fer una sessió informativa, a la qual van vindre uns quants pagesos interessats per la nostra fundació i el nostre projecte, i un d'ells, al final de la reunió, després de que els hi vaig explicar les nostres dinàmiques, el que fem, per què ho fem i com ho fem, doncs em va dir això, que ell tenia un camp de tomàquets que ja havia collit tot el que havia de collir, però que encara hi havia molts quilos de tomàquets que es podien aprofitar, que ell no podia aprofitar perquè ja estaven una miqueta tocats o no havien acabat de madurar, i per amb ell els costos de recollir aquests tomàquets són superiors al benefici que ell podria tindre. Llavors van vindre, em va ensenyar el camp i vam muntar l'espigolada com normalment fem. En aquest mateix moment, tan bé com us arriba la tomata, ja l'estem envasant, i en aquest mateix moment ja l'estem repartint, ja que nosaltres, la Càritas de l'Aldea, repartix el dimecres pel matí i per la tarda. I en aquest mateix moment ja s'està repartint la tomata. I llavors ens van dir si ens interessava el producte, i tot just el pagès, és un pagès d'aquí de l'aldea, Gaspar Franc, que li estàvem molt agraïts i li ha donat a ell, bueno, ell ha sigut el que ha fet esta donació, i ens ho han portat a nosaltres. En aquest mateix moment, vista la situació com estem agraïts tota la gent que puguem col·laborar amb les Càritas o en altres organitzacions que puguen atendre la gent, ja que nosaltres aquí, la majoria de la comunitat, a part dels ucranisos, que estem atrent en aquest mateix moment, estem atrent unes famílies d'Ucrània, també tenim una comunitat molt gran de gent del Senegal i Gàmbia. I fins aquí aquest nou capítol del Destí 2030. Hi tornarem divendres vinent a partir de 2:15 del vespre. Que passin una molt bona setmana. Fins la propera.